avui, el vostre sentiment quin és? Em dic Jordi, estic molt nerviós i estic orgullós de veure una revolució pacífica i democràtica que mai no s'havia vist mai al món. Molt bé, gràcies. Jo em dic Montserrat i estic optimista i alegre perquè hem vist aquí a la taula coses que no s'havien vist mai, emocionat molta gent gran i l'alegria de tothom. Tothom molt content i agraint el fet. Estupendo. Jo em dic Josep Maria i estic feliç de veure tanta gent com ve a votar feliç, contenta i amb ganes de guanyar. Gràcies. Platòric, molt content d'haver pogut arribar avui en aquesta data que per mi és històrica i que espero que serveixi per continuar endavant el nostre procés. Soc la Maria Serrà, avui em sento molt satisfeta de com ha respost tota la ciutadania catalana. Voldria saber com et sents avui després d'haver votat. Doncs estic molt content d'haver pogut votar. Feien molts mesos que estàvem esperant aquest dia i la veritat és que ha valgut molt la pena per l'emoció i per veure la gent i la il·lusió que tenia tothom. Feliç, emocionada, ha sigut un dia molt emocionant. Al matí hi havia unes cues immenses, que per que sou voluntaris està tot el dia. Quan hem vingut a 7:45 estava ple de gent, ja esperant. Bé, molt emotiu, molt emocionant, un dia molt especial. Em sento molt content. Em dic Neus, em sento molt orgullosa del nostre país i de la gent que tenim aquí, de l'esforç que fa per poder aconseguir que això sigui possible. M'agradaria saber el vostre sentiment avui quin és exactament. Moltes emocions molt positives i sobretot hi ha molt somriure amb la gent. Gràcies. Pues jo estic sentint moltes coses a la vegada, estic supercontenta d'haver vingut, el que tinc és molta il·lusió. Molt bé, moltes gràcies. Sí? Molt contenta de poder participar i ajudar amb el procés. Gràcies. Bé, em dic Jordi i bàsicament el sentiment és d'il·lusió. Il·lusió, orgull del nostre poble i d'esperança pel futur. Gràcies. Hola, jo em dic Ariadna i el meu sentiment avui és d'il·lusió, però sobretot d'estar al·lucinant amb la quantitat de gent que està venint. Molt bé, gràcies. El meu nom és Aitor i estic molt orgullós de ser català i de la gent que està venint a votar. Cansats però molt contents. Moltes hores, però esperant acabar amb el mateix moment. Mercè Vidal Serra, estic aquí com a presidenta de la mesa i em sento molt emocionada. Molt bé, gràcies. De res. Doncs és una jornada amb molta participació, a tots els voluntaris, ja ho veus aquí, tothom amb molta alegria de participar-hi, festiu, joiós i encantats de poder-ho fer. Perfecte, gràcies. A tu. Jo molt nerviosa i molt il·lusionada i el que més m'ha impactat és la quantitat de gent gran i impossibilitada que ha sortit al carrer i és d'agrair. Perfecte, moltes gràcies. Doncs estic superemocionada perquè ha sigut un dia tan especial que em pensava que no arribaria mai. Molt bé, moltes gràcies. De res. I tu? Jo estic molt content de participar com a voluntari en aquesta jornada. Estic molt cansat, tinc molta son, però estic molt content. Què estàs fent aquí exactament? Estic ajudant a la gent que no sap on ha d'anar a votar i li dic al lloc, al carrer i a l'escola on pot exercir el seu dret a vot. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé. I tu? Hola, com et sents avui? Jo emocionada. Molta gent ha vingut? Moltíssim. Aquest matí ha sigut molt emocionant perquè la cua donava la volta quasi a tota la illa de cases. Perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Soy de Costa Rica, mi nombre es Verónica y bueno, pues quise venir aquí a ver, estoy de paso nada más, llegué ayer y me interesó mucho pues ver todo esto. Cuando estuve en Zaragoza se hablaba mucho acerca del tema de que los catalanes querían la independencia y bueno, he conversado con gente de aquí, de la ciudad, y aunque he escuchado varias opiniones, pues me parece que es justo que hagan la votación.
que se lo merecen. Molt feliç, em sento super satisfet perquè per fi he pogut fer una cosa que volia, votar per Catalunya, que és el meu país i el país que estimo. Moltes gràcies. Pues estic molt emocionada i molt contenta per haver-ho pogut fer. Molt bé, moltes gràcies. Sí? Hola, bona tarda. I tu com et sents? Molt emocionat també. Sí, molt. Molt content perquè ve molta participació a l'hora que... Perfecte, moltes gràcies. Pues yo estoy muy contenta. Yo soy gallega, no soy catalana, pero me siento muy orgullosa de vivir aquí y aparte de eso me siento muy identificada y me siento muy avergonzada de ser española. Por lo tanto, me interesa participar y me interesa que salga, por supuesto, si no es la independencia, al menos un federalismo y que les demos una lección a toda esta gente. Hola, bona tarda. Estàs voluntari aquí? Sí. Mira, m'agradaria saber el teu sentiment avui, quin és exactament? Em sento feliç i és fantàstic. És un dia meravellós i gràcies a tothom per participar-hi i fer que sigui un dia meravellós, feliç. Em sento molt bé. Molt bé, gràcies. Gràcies. Ara ja soc gran i és una gran satisfacció poder votar això. Felicitat i alegria. I de fer una cosa que feia 5 anys que no creien que faríem mai. Després de votar, com us sentiu? Bueno, em sento que he participat en un procés molt normal en un país normal almenys, democràtic. Perfecte, gràcies. A tu, I tu, hola. Jo no he pogut votar perquè soc d'un poble i no em deixen votar aquí a Barcelona. Imagina que has votat. És igual, interessa la teva història. Sí, a mi m'agradaria poder votar, però avui no puc, hauria de venir demà aquí i sincerament penso que sí, que això està molt bé, però no, de veritat penso que això no portarà cap lloc, que és inútil. Trobo bé, molt bé. Soc el Vicenç, aquest és l'Àxel i ja hem votat i estem contents. Molt bé, gràcies. Jo soc la Lara i la meva parella i el meu fill ens sentim molt satisfets per finalment haver pogut votar. Perfecte. Bona tarda, gràcies. Gràcies. Doncs em dic Míriam de Givert i em sento molt orgullosa d'haver pogut votar lliurement i esperem que això ens doni un bon resultat. I em dic Paula del Té i estic molt emocionada també perquè és un pas molt important per Catalunya que es pugui votar avui. Perfecte, moltes gràcies. Emocionada, emocionadíssima. Sí, emoció i il·lusió seria aquesta. Em sento molt feliç, molt feliç. Com a ciutadà crec que he exercit un dret i em sento molt satisfet. És un bon esforç a poder tothom poder tenir el plaer de poder tenir el sentiment de votar, no? És molt important. Satisfacció, es resumeix tot en satisfacció. Ok, gràcies. Muy interesante venir a acompañar a mi abuela a votar. Sí. Estoy de visita porque soy de Madrid y muy interesante. Perfecto, muchas gracias. Nada. Gracias. Bueno, he vingut a votar per la independència de Catalunya i estic molt emocionat perquè és la primera vegada que voto i, bueno, bàsicament això. Bueno, jo he vingut a acompanyar una persona a votar. He votat a les 9 del matí i, bueno, em sento molt feliç perquè crec que és el millor de cara al futur del país. Les dues juntes, com us sentiu avui? Molt superentusiasmades, sí, no? Contentes. És un dia molt important i passarà a la història. Formem part de la història en aquell moment. Correcte, gràcies. Jo molt contenta que ha vingut a votar per mi perquè jo no soc d'aquí, llavors... No, i d'on ets? Jo soc d'un poble de Lleida, de Trem, i com no podia votar, ja ha vingut a votar i aquestes coses no li anaven, ho ha fet per mi. Molt bé, això sí que és amor. Què tal, i tu com et sents ara mateix? Jo molt bé, la veritat, perquè crec que això és important. Perfecte. Que estem fent. Ok, gràcies. Adéu. Doncs mira, satisfeta total. Hem trigat 300 anys, però hem arribat fins aquí. Esperem arribar molt més. I no esperar 300 anys. Vull dir, molt emocionat per tota la jornada. Moltes emocions. Bueno, contento de haber podido votar y a ver si de esto sale algo, ¿no? Un poco más de democracia. Hola, jo vaig néixer el 15 de juny del 1977 i per mi votar és fer honor al meu naixement el dia de la democràcia.
Doncs que em sento fantàsticament catalana. Molt bé, gràcies. I tu? Bueno, Hola. realment, com una persona normal i corrent. O sigui, hem vingut a votar i hem dit el que volem dir, s'ha acabat. Correcte. Gràcies. Gràcies. Que s'ha fet justícia i que ho he fet per dignitat, també. Em dic José i estic molt feliç, molt tranquil i molt il·lusionat. M'ha agradat molt això, perquè em pensava que potser no es faria, perquè com deia l'estat espanyol amb aquesta malària que ens enviaran els policies, però al final veig que els tenen guardats per una altra ocasió.